La central nuclear Vandellòs 2 ha realitzat aquest dijous 16 de desembre el preceptiu simulacre anual amb la participació de l'Organització de Resposta davant Emergències del Consejo de Seguretat Nuclear. L'exercici ha començat a les 9 i 20 del matí amb l'ocurrència d'un incendi de durada superior a 10 minuts que ha afectat el sistema d'aigua d'alimentació auxiliar. Moments després s'ha simulat la caiguda d'un element de combustible a la piscina de combustible gastat, fet que ha provocat un increment en els valors de radiació existents a l'edifici sense que hagi tingut impacte significatiu en l'exterior. Al llarg del simulacre, el Consejo de Seguridad Nuclear ha recomanat l'evacuació de les poblacions situades en un radi de 5 quilòmetres respecte a la central, així com el confinament de les ubicades en el radi de 10 quilòmetres. Aquests fets han fet que la nuclear hagi arribat a declarar l'emergència general categoria 4 del seu pla d'emergència interior i aquest succés hauria sigut classificat com de nivell 1 a l'escala internacional de successos nuclears.